continuem, amics de Converses Live from Borriana, en aquest nou cicle de converses i música en directe, i des d'ací, des del Teatre Pallà de Borriana, i ara és el moment, vull donar la benvinguda, sense més dilació, a una artista multidisciplinar, carismàtica, talentosa, vitalista i, per sobre de tot, mare de dos corets, molt macos. Ara ens acompanya el nostre sofà vermell de Converses, una altra artista de les que et deixa empremta al cor. Així que, sense més dilació, Pepa Casas, bona nit, benvinguda a Converses. Què tal, com estàs? Quantes coses has dit ahir, en un moment? Sí, és que fas moltes coses, llavors, clar, no sabia... Sí. Volia dir una cosa que la gent no sabés i a lo millor no tot el món saps que eres mare, a part de tot el que fas. Clar, soc mare de dos canins, tenia tres, ara tinc dos canins i una xiqueta, humana, això és humana. Humana, càrnica, no? Sí, perquè jo sempre dic que érem, abans, no, que érem tres, igual de canins que d'humans. Ara anem allí en desventatge. Molt bé, em fa molta il·lusió rebre. Que guai, i a mi estar així, Qui mira. t'ha enganyat per estar així? Bueno, no m'has enganyat massa, m'he deixat convoiar, que a mi m'agrada molt. És que ha sigut fàcil. És xulo, Massa gran el seient per a mi, soc xicoteta, però sí. Sí, això és per la distància, és per la pandèmia dels collons. Sí. No perquè sigui jo... Ho sé, jo soc molt tocona, a més, Jo xerren a algú i sempre estic ahí toquetejant, i ara, clar, m'han posat allà a distància. Ho he fet a propòsit, no? Sí. Fas moltíssimes coses i totes bé. No ho sé, això de totes bé, això ho dius tu. Potser és subjectiu, però jo crec que si fem una enquesta... Ai, no ho sé. Jo crec que sí. De fet, mira, tinc un amic que sempre diu que jo no soc Pepa Cases, soc Pepa Coses. Pepa Coses, hòstia, m'agrada molt. Està bona, està bo això, Hòstia, és un bon nom de personatge. Sí. Així com de Late Night, no? De Late Night, mira, Pepa això Coses. Què mos portes avui? Coses, no? Coses, mira, vaig a plantejar-me-ho, això. Fem una crida a televisions, fem un Late Night? Vinga, va. De fet, des del Pallà estaria collonut fer-lo, no? Ostres, molaria molt, allí, des del nord del territori, Sí. Així, la perifèria. Estaria guai. Qui és el director ara de Punt? Doncs Alfred Costa, però Alfred, tot arribarà. Tu estàs en Trau la Llengua, estàs ara, no? Estem en Trau la Llengua, ahir, hem fet temporada 7 i ara esperem renovar per fer temporada 8. Temporada 7, això en televisió és dir molt, És molt. També és de veres que Trau la Llengua ja venia d'abans de Canal 9, presentat per el company Eugeni Alemany, colló, no m'hi sé el nom, Eugeni Alemany, i després, a partir d'ahir, ha evolucionat. Eugeni què? Eugeni no et sona, No l'he vist en cap programa. No l'has vist mai. No, sí, Eugeni, que li enviem un besot, que és supercompany. Sí, des d'aquí està el sofà vermell també per a tu, Eugeni, quan vulguis. De fet, mira, cabria Eugeni, no sé si Xavi, no sé si els tres cabríem, però ens apretaríem. Tant Xavi com Eugeni podem vindre quan vulguin, que truquen abans, perquè potser no estem, està la banda de Borriana. També pot ser. És que sí, hi ha cultura a tope. També és bonic de veure, però no seria el mateix. No és igual. Pepa, vas començar la teva formació en dansa clàssica molt petita, als 4 anys, i després d'11 anys de formació i especialització comences la interpretació a Vila-real. Ja comences a treballar com a actriu, ballarina i coreògrafa. Tenies molta vocació, moltes ganes o molta pressa? Ostres, bona pregunta, Doncs mira, jo pressa sembla que tinga, perquè com soc nervioseta la gent se pensa que tinc pressa, però en realitat jo mai he tingut uns objectius a llarg plaç. Sempre han sigut com què faré el mes que ve, aquesta professió d'artista, què faré com a molt l'any que ve. Però de xicoteta el truc, vaig a contar el secret, és que ma mare em va apuntar a dansa perquè era molt nervioseta i volia que dormira. I van dir, a què l'apuntem? Una cosa que es cansa la xiqueta. I van dir, apuntem la dansa i que es canse. Així que arriba cansada, no? I arriba cansada i que dorga i que ens deixa dormir als demés i tot això. I no ho va aconseguir. I em va enganxar. Va ser pitjor encara. No sé si ho va aconseguir perquè damunt jo de nit encara ballava, recordo que la meva germana se queixava. Teta, para! I jo en el llit, i m'inventava coreografies. No sé si era pitjor, sí, el remei. Una abraçada des d'aquí a la mare de Pepa Coses, perquè segur Papà, teta, perdoneu. Ho deu portar bé també ella, ara mateix. Bueno, ara sí, no? Ara sí. Però sí, vaig empalmant coses i, de fet, vaig descobrir el teatre que per a mi, en tercer de BUP, que vam anar a una excursió amb la gent de lletres, i això de lletres pures, i vam anar a una excursió d'una cosa de llatí i grec, i vaig dir, hòstia, era això el que jo volia fer. I estava veient l'escenari i ho pensava i dia, era això. Ho veus, I vaig dir, vull fer això. De fet, periodisme era el que jo volia estudiar en un principi. I quan vaig veure això vaig dir, no, és això, és teatre el que vull fer. I mira, la vida... Està una mica relacionat també, no? Tot, la comunicació, jo crec que... Perquè no hi ha una carrera de comunicació tal qual que abarque tot, però... Perquè tu ets llicenciada en art dramàtic a València. Sí. Però tu ja portaves molts anys fent teatre, fent dansa, coreografia... Sí. Des de xicoteta ballant, a poc que vaig anar fent-me gran, doncs sempre substituïs alguna professora que està embarassada i tu dones la classe. A més, perquè jo sempre he sigut com molt activa d'aprendre coses, no? De i això què és, i això per què? I preguntona, no? I aleshores, i molt disposada també a dir, algú vol quedar-se una hora més? Jo. I algú voldria ajudar-me? Jo. Perquè m'agrada molt aprendre. I quin luxe tindre.
No, és de veres, jo crec que soc molt inquieta a favor, no? Jugo un poc a favor Sí, sí. de no m'ha importat mai quedar-me més temps, perquè sempre he tingut com molta ànsia d'aprendre. Això, no sé si pressa, però molta ànsia, sí. Que guai. I aleshores acabaven delegant en mi, és veritat que sóc molt responsable, que ahir on me veus tota, que sembla molt boja, sóc molt ordenada, tinc un poc de toc en aquestes coses, sóc prou puntual, o sigui, m'agrada molt... Qui no té algun toc, no, en aquesta vida? També de veres. I un poc de cucu, també. Sí. Una miqueta per visitar el psicoanalista. Sí. Tu creus que l'actor o l'actriu neix o es fa? Jo crec que naix i es fa, que les dues coses, perquè és de veres que jo conec gent que tenen un talent que dic, això has nascut així, però també és de veres que conec gent en talent que s'ha tirat a perdre, que diuen, no? Clar, perquè no treballa, no? Clar, perquè quan tens un talent has de saber dir, ostres, tinc aquest talent, aprofitem-lo, no? I sí, malauradament jo conec molta gent molt talentosa que no està treballant. Allò de que la inspiració t'agarra treballant, no, també? Sí, mira, això m'ho diuen en Argentina, no? Que la inspiración te pixe laburando. Sempre. Bueno, no seguim en argentí perquè si no me matarà la meva dona. Sí? A casa. Sí, ho dia. I argentí en valencià, viste? Com seria això? Hòstia. ¿Viste? Ahora me ha salido un poco vasco. Ahí barregem un poc. No anem per aquest camí, per favor, que vull tornar a casa. Què creus que, clar, si neix i es fa, per tant, què és més important, la formació o l'experiència? Ostres, és que la formació i l'experiència. Jo sempre he tingut la sort també de que a Vila-real em van donar moltes oportunitats i he treballat en companyies d'arts de carrer de Vila-real. I, de fet, després d'una gira amb Escures Plats, em vaig proposar estudiar art dramàtic, perquè em vaig adonar que, ostres, que me faltava formació, me faltaven ferramentes i eines per a poder treballar. Però jo crec que les coses que em va donar l'escola d'art dramàtic no me les va donar el carrer. Vull dir, saber qui és Shakespeare, qui és, no sé, Chekhov, saber un poquet el text, no? Com encarar una escena, com encarar tot això, m'ho va donar l'escena, l'escola, que diga. I també alhora, mentre estudiaves, el carrer et va donar coses que no tenien els teus companys. Clar, és que l'escola de les taules, l'escola de pujar a la furgoneta i anar en hores i hores i arribar a una plaça i muntar i estar 5 hores de muntatge i no saber quin tipus de públic tindràs, carregar, descarregar el camió, arribar morta, el companyerisme, el que es viu a una gira amb els companys, l'aprenentatge que tens de cada equip que va passant, no? Els directors, les directores... Ostres, això no t'ho dona una escola mai de la vida. I ara que has dit lo de la gent que et trobaràs i tal, perquè sempre el públic, a vegades sempre hi ha el típic torracollons, que dius, per què vens tu, saps? Sí, a tocar els collons. Què es fa? Amb aquesta gent què es fa? Doncs jo crec que si te pilla jove o sense experiència, ostres, te pot fotre l'espectacle. Tal qual, te'l pot fotre perquè te pilla sense saber com reaccionar i el públic és molt llest, molt llest. Però si ja te pilla en un momentet que ja la improvisació la domines un poc, ho jugues a favor i fins i tot ajuda a realitzar l'espectacle. O sigui que a mi m'agrada, també, quan ja toca collons. Sí, al final també és un repte, no? Saber eixir de... Tots els bolos són un repte, jo crec, perquè moltes vegades ho parlem, que diuen, no, perquè és que, clar, tinc una feina, no vull que em tiren de la feina, dic, jo m'ajugo la meva feina, tots els bolos, totes les actuacions, siguin del que siguen, és com un examen, no? Perquè un mal bolo pot tirar enrere anys de... Sí, o una decepció a una persona que te seguís, que també dius, ostres, tota la vida seguint aquesta persona que m'agrada molt el que fa i de sobte ha fet una actuació i has dit, no tornaré a veure-la. Ai, dius, per què? Ostres, els artistes poden permetre'ns un dia roïn, poden permetre'ns fer un mal treball en un mal espectacle o treure una cançó que no val res. Ostres, també som humans. Ara que dius treure una cançó, com a cantautora, com et sorgeix començar a compondre la teva música? Jo és que, clar, ja t'he dit que soc de lletres pures i m'agrada molt escriure, moltíssim, coses en general, I ja de xicoteta ja em presentava a concursos de poesia, m'agradava moltíssim. Jugar amb les paraules, tot això, m'agrada, soc prou friqui en això. I és de veres que sempre he tingut problemes en la veu. Molta gent m'ha dit, eres un poco Luz Casal, no t'ofendes. I jo, per què? Perquè parlem amb tu i tens com una veu així, però després cantes i diem, ui, que raro, no li pega esta veu a esta xica, no? I dic, vaig a prendre-m'ho com una cosa bona, no ho sé. I és de veres que he tingut sempre molts problemes amb la veu per temes d'inseguretat. I començar a cantar i aprofitar el que a mi m'agradava molt escriure i compondre amb 2 acordets de res, m'ajudava molt a recuperar la meva veu i la seguretat. I mira, i ahir la pilota es va fer gran. I tires més d'inspiració o d'experiències pròpies? És que jo, quan cree, siga de la disciplina que siga, cree per una necessitat personal, sempre, sempre. Jo sé que hi ha molts creadors que dius, hay una subvenció,
a poner-se a crear lo que sea, no? I això passa, vull dir, això ho hem fet tots en algun moment de la vida perquè és així, però jo per sort que puc triar sempre quan tinc una necessitat i cada disciplina m'ofereix una oportunitat també. Que guai. El que puc fer quan cante no el puc fer quan balle o quan... També tens un ventall més ampli, no?, de creacions artístiques. Clar, n'hi ha coses que només puc dir-les quan faig un monòleg, perquè s'han de dir clares i explícites. No? I a més el meu monòleg, per exemple, Soc hiperactiva, és feminista a tope. I aquestes coses no les puc dir ballant, també, no? Però crec que n'hi ha coses que el públic ha de veure així, pam, a la cara, no? Que el missatge arribi clar, no? Directe, sí. I després hi ha coses més poètiques que el cos és una meravella per a contar-les. O la música, no?, que té esta delicadesa. Tu t'has proposat alguna vegada presentar el Paso Palabra o no? Podria, jo recorde que tu que eres de la meva quinta, més o menys, jo recorde aquest anunci que era si no se micromachines son los auténticos. ¿Te acuerdas? De los micromachines. Sí. I se molava molt, I jo feia sempre l'exercici de dir, a veure si puc dir-ho ràpid. Que guai, jo no ho faré perquè m'agafarà un esguins de llengua segur. I trauré la llengua, però de veritat. Pues Pepa, ara que ja hem començat la conversa, què et sembla si fiquem una miqueta de música en directe? Vinga, i qui ve? Pues una xica que es diu Pepa Coses. Què dius? Que és molt maca. Espera que vinga amb Héctor Tirado, perquè si no ve amb ell, no sé si sonarà bé. La Comunitat Valenciana. Faltaria més. Quina cançó ens tocarà? Doncs mira, ja que hem parlat de diferents disciplines, en dansa, te sembla? Molt bé, doncs aneu a l'escenari. Vinga, va. I jo vos presente. Amics de Converses Live from Borriana, així en l'escenari del Teatre Pallà, en dansa, Pepa Casas i Héctor Tirado. Cert que mai t'he de buscar, que sempre estàs ací. Tu has omplit la soledat, la tristesa i el buit, i no has dubtat ni un instant del que eres per a mi. Tu eres la llibertat. Sempre m'has acompanyat, tu m'has donat sentit. Fas que tot quan no està bé canvie d'esperit. No m'imagine caminant si no és al ritme de la teua màgia. I sempre en dansa, travessar els núvols amb els peus, descobrir silencis amb la pell, omplir de color la terra i el cel, com en la infància, fer fora la por amb moviments, trobar amb el cos la teua ment, viure sensacions del foc a la neu, plens d'esperança. I ara que la vida crida, això és un no parar. No imagines quant i com me trobe jo a faltar. No hi ha res, no hi ha ningú que em faça sentir la teua nostàlgia. Seran bons, seran valents, seran com han de ser. No per ells he de canviar ni un gir, ni un vot, ni un gest. No sé viure sense tu, per més que arriben sense fre els 40. I sempre en dansa, travessar els núvols amb els peus, descobrir silencis amb la pell, omplir de color la terra i el cel, com en la infància, fer fora la por amb moviments, trobar amb el cos la teua ment, viure sensacions del foc a la neu, plens d'esperança, com en la infància, i sempre en dansar. Escolta, Pepa,
T'ha agradat? Meravellós. Sí? M'ha encantat, M'he Doncs quedat, esta cançó enceta el disc, el tercer disc. m'he quedat aquí assegut, que ara no sé com em trauran d'ací. No pots posar-te en dansa ara mateix, estàs ahí... No puc. Ai, que bé, de fet, me això, n'alegre. aquestes càmeres estan ja en velcro. Porta així 4 programes. De què ens parla aquesta cançó en dansa? Ai, doncs mira, justament aquesta cançó, pel que parlàvem abans, que te deia que jo creé per necessitat, va néixer perquè de sobte vaig començar a fer tele i, clar, invertisses moltes hores, no? I ja feia temps que estava com deixant un poc més la dansa per començar a fer també teatre, per tornar al teatre, més la televisió se va sumar tot i trobava molt a faltar ballar, moltíssim, i això, va eixir això una mica vomitada, aquesta cançó. Deixa necessitat, no?, de ballar. Sí, sí. Molt bé. En què creus que has evolucionat més de les teues disciplines artístiques? En què has evolucionat més? Des que vas començar fins a l'actualitat. No, més o millor, és que clar, ostres, en la dansa evolucionar a més no sé si és fàcil amb l'edat i amb parir i totes aquestes coses. Clar. Hòstia, lo de parir també... És que lo de parir... Però és un tema que... És un tema, te canvia el cos... A mi m'ha canviat la vida des que vaig veure néixer els meus fills, A mi m'ha canviat la vida. Per la imatge, no? Vas dir, ostres, això és d'ahir? Per tot. Pel que feu, el que sou capaces de fer, és brutal. O sigui, la natura és sàvia i ha volgut que ho feu vosaltres, perquè si no ens hauríem extingit. Després vos fa mal el quixal i jo dic, això és de veres. El meu home em diu, fa mal el quixal, això no és parir. Tinc constipat, m'estic morint. M'estic morint, soc el pitjor malalt del món. Doncs jo vaig parir sense epidural. Hòstia, el meu dona també del segon. Veus? I som capaços i... 3 quarts d'hora. Sí. A les 7 de la vesprada estan a casa. I veure com el teu cos canvia, vull dir que en la dansa passa això també, no? Jo tinc un control del cos al·lucinant amb l'espai, amb els demés i amb mi mateixa, que quan t'embarasses perds equilibri, clar, és com quan vas borratxa, no? Que de sobte dius, què està passant? No controle. Amb la panxa és igual. I després es suma la conciliació. I vivim en un món patriarcal. Existeix? Existeix si tens un home, com el meu en aquest cas, que va darrere de mi, que està en el camerino així en la xiqueta mentre jo estic actuant i que... Que important és estar ben acompanyat. Molt, triar a la persona amb la que vas a ser mare és fonamental. És brutal. I vaig veure amb ella 3 anys i mig. Imagina't, la xiqueta darrere s'ha recorregut, doncs això, mig món. Mamateta, no? Claro. Mamateta. A tope. Fins que ella va voler, sí, i això, clar, és difícil compaginar-ho tot, claro. Què tal, a part de tot això, ja ho hem comentat, però si et faltava alguna cosa, també ets presentadora de televisió. Estàs a punt, en Trau la llengua, que passant-me-ho molt bé. és un format molt guai perquè juga molt bé en la nostra llengua i feia molta falta. I què tal l'experiència de treballar en Xavi Castillo? Molt guai. Aquest monstre de la comèdia. Mira, de fet, així al Teatre Pallà, l'única vegada que he vingut a actuar així, l'única, en 20 anys ha sigut amb Xavi Castillo. També t'he de dir que jo vaig actuar primer, després va actuar ell, amb Arantxa González també, i Arantxa i jo vam anar i el vam deixar en l'escena perquè vam dir, no s'ho parem, si mos quedem així a veure a Xavi sencer. Xavi és un monstre de la interpretació del bufonesc, de la comèdia. És un clown. És un bufó, jo crec que és un bufó al·lucinant i que sempre en té, sempre en trau, no té un mal dia mai. Que dic, cabron, no tens mai un dia que digues, ui, no estic graciós. No, Xavi sempre està graciós. És veritat. I és molt fàcil currar amb ell perquè sempre proposa, perquè sempre... I és d'Onda també, molta gent no ho sap. És d'Onda, sempre ho diu, ell sempre ho diu, ho diu pagat i content, és d'Onda, però es va criar al Coi. Faltaria més com el rei Moro. El rei Moro. Sí. Capitana, he dit capitana. Sí, li enviem un beset fort també al Xavi, que el trobem a faltar perquè aquesta última temporada ja no està a Trau la llengua, perquè compaginar això és molt complicat i perquè són etapes i fer teatre i criticar li agrada molt i ho fa molt bé. I és necessari també que hi hagi un Xavi Castillo. També hauria de tornar a fer-ho. Hauria. Hi ha molt de tema també ara. Però és de veres, és que calen molts Xavis Castillos que diguen les coses com han de ser i que arrisquen, perquè no s'està arriscant gens en cap mitjà. És veritat, és una llàstima. Però des d'aquí reivindiquem el risc als mitjans de comunicació. Per favor. I l'aposta també. I la cultura, que la cultura arrisque. Molt bé, que la cultura és segura, no ho havia dit esta temporada encara. Mira si és segura, metre i mig. Sembla que sí. I tant. Claro. Sí. 3 metres en la gent. En l'equip. Sí, i Trau la llengua és un programa. Jo crec que, a banda que la productora és meravellosa, que no tinc cap queixa de cap persona que treballa en la productora, crec que he caigut ahir i ha sigut un regal trobar-me en aquest programa que, evidentment, ja estava com molt ben fet també amb la mà d'Eugeni, però que a banda és un programa educatiu, és un programa divertit, és un programa fet amb carinyet, amb molta professionalitat, amb moltíssima gent al darrere, i que jo vull que no pare de renovar-se mai, perquè a banda m'ho passe superbé. Sí. Ara estàs presentant el teu segon disc, que es diu Mi Otra Yo, no? No, estic presentant el 3.
El 3? El tercer disc que se diu 3. Ah, vale. Volies pillar-me? Era una pregunta trampa? No, el primer disc el vaig fer a Argentina, que es dia... Per a mi otro yo és el segon, el primer era en mi idioma. El segon, mi otra yo, el vaig compondre allí, però el vaig fer així ja, de la mà d'Héctor Tirado, per sort. I este és el tercer, per això s'anomena 3. Ah, vale. Tampoc no t'has escalfat massa, no? Per el nom? No me l'he calfat massa. És per algo? És per algo, però és de veres que he dit, és que no cal buscar ahí un supernombre, no? Ahí que siga. 3. El qual se dirà Pepa Cases o Pepa Coses. Pepa Coses Hòstia, m'agrada Pepa molt, Coses, per al està personatge, bé, per al personatge. Al final farem alguna cosa, Farem alguna cosa, farim, sí. El quart no ho sé quan arribarà. Mira, he tardat 10 anys en fer el tercer. Del segon al tercer han passat 10 anys, perquè, clar, com faig tantes coses, no he tingut temps mai. I este volia fer-lo amb carinyet, amb temps, sense presses, i parir-lo quan siga el moment. Gaudint del procés també, no? Molt, molt. I perquè tenim col·laboracions meravelloses. I això s'havia de fer amb carinyet, amb cura, i gaudint-lo també, perquè a voltes és veritat que tots estem com ansiant que arribi el moment de presentar el disc. Massa ràpid, no? Clar, i dius, no, ara gaudim este momentet, i ara gaudim el quedar i assajar això, i ara quedem i gravem una cançoneta. I això està bonic. I ho ha sigut, i ho està sent. Sí. Que guai. Molt bé. I si poguessis escollir l'escenari del teu proper concert per a presentar este disc, que no hagis tocat mai? Ai, que no hagi tocat mai? Clar, Difícil, has fet difícil. molts concerts. Difícil perquè jo triaria País Valencià, evidentment. I del País Valencià encara me'n falten molts, però així com importants no sabria dir-te. No sabria dir-te quin. Però evidentment l'hem presentat a Castelló, Valencià i Alacant, no? Clar. En dir Valencià i Alacant, Segur. suficient, sí. I de fora del País Valencià? Jo és que sempre m'haguera agradat molt fer un concert a l'estadi de Boca. Jo vaig Sí, viure a la a Boca, Bombonera. a 3 carrers de la Bombonera. És veritat. Sí. I si damunt fer una col·laboració amb És més Sabina xicotet, ja... Que és més, la gent no ho sap, però és més petit que el camp del Villarreal, Sí, l'estadi de la sí. Ceràmica. Però és superguai. Jo he viscut a 3 carrers És i el màgic. món es paralitza quan hi ha partit Boca-River. Allò és al·lucinant. Tota la gent de Jo no soc festa. futbolera, però... Però ahir una miqueta ho eres, no? Ja No en si pel futbol, per l'esport en si, sinó pel que es mou al voltant. Els autobusos canvien la ruta. Hòstia, I fins i tot, imagina't. I si ve Sabina, allò és meravellós. que guai. O sigui que mira, si triaria la Bombonera. És un bon Vinga, va, lloc. doncs anem a mirar-ho, no? O què? Vinga, això és un 3 i no Vinga, res, va. 3 telefonades i prou. Jo m'estic arrabant una de compromisos que com la gent sap... Com et toque la loteria l'any que ve, prepara't. Hòstia, em durarà un any. Tinc que fer tot el que promet. Bueno, mentrestant que no arriba al concert de la Bombonera, que arribarà, què et sembla si gaudim d'una altra cançó, així a l'escenari del Pallà? Vinga. Que també està guai. Va, mira, aquesta te la dedique perquè com eres pare, Ah, vale, ara mateix valoraràs el temps, però així. Mira, es diu Temps. Es diu temps. Hòstia, doncs sí, doncs moltes Vinga, va. gràcies. Héctor, Moltes estàs per gràcies. ahí? Vinga. Vinga, anem. Amics de Converses Live Framburriana, Pepa Casas i Héctor Tirado amb Temps. Ja fa temps que mira el cel, busque una estrella i tanque les parpelles i li demane un desig al present, un regal que més que l'or val però no es pot comprar. Temps per mirar la lluna, temps per gaudir de la natura, temps per jugar a ser filla i mare, per ballar fins a esgotar-me, per seure i agafar aire. Sé molt bé que el temps passa i enrere no podem tornar, però no el valorem massa, un regal que més que l'or val però no es pot comprar. Temps per mirar la lluna, temps per gaudir de la natura, temps per jugar a ser filla i mare, per ballar fins a esgotar-me, per seure i agafar aire. Temps per abraçar-te amb cura, temps
somriure-li a la vida, per ser la meua millor. Amiga i amant, companya i gambal, confident, col·lega, camarada i fan, currant estudiant, sempre amunt i avall, pendent de l'agenda, de l'hora, dels anys, temps per a gaudir, temps per a escoltar, temps per a sentir, temps per a jugar, temps per a aplaudir, compartir, observar, temps per a agrair, valorar i brindar. I és que el temps és un regal que més que l'or val. Temps per mirar la lluna, temps per gaudir de la natura, temps per jugar a ser filla i mare, per ballar fins a esgotar-me, per seure i agafar aire. Temps per abraçar-te amb cura, oh, temps per sentir-me segura, temps per cantar a crit pelat, per somriure-li a la vida, per ser la meua millor amiga. Ah, jo dic, m'estàs fent aire? Molt bé. T'estic fent reverència. No facis aire, que així fa fred. No, és veritat, Fa fresqueta. És que els focus estan molt alts, Sí. jo crec. I jo soc molt baixeta, això no compensa. No compensa. Però bueno, està bé. No, i soc fredolina de normal. O sigui que... Increïble temps, Este maso, La vas composar quan vas ser mare o no? No. No, quan vaig ser mare vaig compondre un fum de cançons i n'hi ha una nana al disc també. Tots els 3 discos tenen una nana. I fins i tot en el primer jo no era ni mare ni pensava ser-ho, ni ese moment. I en tots, mira, casualment hi ha una nana. I de què ens parla temps? Ai, de temps és... és que jo crec que són els 40, que t'arriben els 40 de cop i dius, ei! És veritat, Mira, un amic meu, un beset Jordi, un amic meu que es diu Jordi Collado, és actor també, de Vila-real, em va dir, tia, ja li has pegat la volta al pernil. I això vaig dir, tio, que bona frase. Quina bona frase, sí. Perquè en 40 li pegues la volta al pernil i dius, això no és bo, tio. Això vol dir que als 80 ja dinem? Home, però si no, molt bona vida ja no en tens. En 80 ja no pots fer tot el que estàs fent ara. És veritat. I ahir ja me vaig plantejar que la vida és altra cosa, que estem ahí patint i pendent d'anar amunt de gira i aspirar a més i dic, si total, la vida què és? La vida és aprofitar això, jugar a ser filla i mare i ballar fins a esgotar-me i seure de tant en tant. La vida és això. Que guai, és I veritat. a més, he de dir que, perdó, perquè jo he intentat recitar ahir un trosset de la cançó, però aquest tros el vaig compondre pensant en Tesa, en la jefa rapera valenciana que tenim així, i clar, quan la canta ella, en el disc la canta ella i és... Tinc el disc per ahir... De fet, tinc a Camerino, després te'l done. Un petonet a Tesa des d'ací, Per favor. així està el sofà vermell també. Tesa. Tenim que fer moltes temporades, per a tots Sí, estem convidant. benvingudíssima, que te trataran superbé. Tesa és la jefa, és molt molona. Pepa, jo esta temporada m'he proposat no parlar del bitxo, perquè ja estem fins Molt bé. al D'aquí? capdamunt. Molt Sí, bé. d'aquell. Però anem a dir en positiu. Tu creus que hem tret alguna cosa positiva o què? Mira, jo positiva vaig tindre 3 mesos d'estar en família, per exemple. Treballant, perquè jo no he parat. Jo vaig parar una setmana i vaig seguir treballant. Però crec que una cosa positiva, mira, en els jocs, jo visc a Eslida, visc a la Serra d'Espadà, un poblet xicotet. Preciós. Preciós i meravellós. costat I és de d'Arnara i veres... Gaín. Sí. I és de veres, i tinc la residència artística en Tales, que també està ahí en la Serra, cosa de Veo, Benitandús, que és preciós. I de quales? No, I és de veres que jo crec que gràcies a la pandèmia molta gent se n'ha adonat de que la casa on vius és important. Sí. El teu espai vital és important. Sí. I aleshores estan tornant a comprar casetes per la muntanya i per les zones més despoblades, que una de les províncies de les zones més despoblades la tenim a Castelló al nord, als Ports. Així és que està molt bé que la gent també invertisca així. També és veritat que l'accés a lo millor no és el més Doncs vinga, dinàmic. que haig de ser que faci d'aquí, l'accés vinga. facilet per a que la gent... Comunicació entre els pobles. Que la gent torni als pobles, torni a la ruralia, que els xiquets es crien en el carrer. Crec que això, la pandèmia, estar tancats i no poder gaudir-lo, ens hem adonat de, ostres, és que érem feliços i no ho valoràvem. No ho sabíem, sí, és veritat. Doncs Pepa Casas, això en principi ja estaria. Ja estaria? Està arribant a la fi. Ostres, no m'ha donat temps a Has estat fer a gust coses. o què? He estat molt a gust, jo me quedaria. Ha sigut pitjor del que esperaves?
ha sigut més guai del que... No esperava res, jo no esperé res. És guai, l'expectativa és la clave. Mira, és la ves, clau. perdó, pues estic marejant a la gent de la càmera, però un dia vindré a fer dansa. No? Puc fer Pues sí, així alguna coseta... Un dia, És com- a la següent temporada, No? si vols, mentre jo vaig conversant amb la gent, Jo vaig tu per ballant. darrere vas fent... No, com- jo no te vull llevar foco. No, però en el concert de Malparlat, que Sí. ja te vas descobrir a l'auditori, Ah, mira, vas sí. fer això i me vas arribar al cor i dic, esta dona té que vindre. No sé quan ho aconseguiré. Pues mira, Està tot guapo. Però escolta, el concert Malparlat no ballava jo. Era Nàlia, que és una ballarina però tu- excepcional. Hòstia, quina cagada ara, no? Cagada, eh? Ahí... Hòstia. Però no, però està molt bé, perquè tu tenies referència de que jo ballava i vas pensar, hòstia, que bonico. Sí. I alhora has dit, hi havia una xica que ballava de puta mare, i no era jo, era Nàlia Nàlia. Palmero. Nàlia Palmero, que és Sí, sí, meravella. sí, sí. Un beset també. Quants besets? És que som Que així. també te pot vindre, sí, no li També pot vindre, perquè a més és una ballarina meravellosa del sud que ara està vivint a Borriana. Ah, sí? Està vivint així. Hòstia, pues està així a prop, eh? Sí. L'amor l'ha dut cap així i ara ella és una L'amor, ballarina... a mi també em va dur cap així l'amor, eh? Sí? La meva dona així de Borriana i així estic. Mira, veus? Sí, sí, Però això és bonico. arreglant. Així estic arreglant. La... A Borriana i al Pallà. Veus? Això em referisc. La pandèmia jo crec que ens ha fet arrelar, ens ha fet ser conscients de les coses i valorar també el temps. Per això jo crec que este disc també Sí. parla molt d'això, de posar en valor les coses. Pepa, pues moltíssimes gràcies per haver estat així, A vosaltres. en esta estoneta humil de televisió. I nosaltres, per a agrair-te que hagis passat per així, ja hagis tingut la deferència de dedicar-nos el teu temps, mai millor dit, el nostre amic, el senyor Miyagi de Castelló, que té una botiga preciosa, Sí. necessita també un beset, al carrer Campoamor, fa tasses meravelloses i samarretes, Ah. i tenim a bé regalar-te la tassa del programa per a tu, Que guai! Ah, que està què? plena, compte, jo anava a fer, a veure, que per xula. a que te'n recordes de nosaltres quan esmorces o, Ai, que o guai, prengues el m'encanta. cafenet o per a posturejar, que al final també Sí, perquè sempre està guai. cafè no. No et fa falta, no et fa No, falta. millor que no. Bueno, descafeinat, potser. Tampoc, per Tampoc, no? si acas. No, no, però mira, m'agraden molt i les utilitzo molt, Sí, de sí, veres. és molt guai. Ai, que bé, mira, me'n vaig carregada de regal i tot. Doncs mira, tu em regales això i jo ara me'n vaig, no sé si ara en càmera o fora de càmera, però te regalo el Vale, disc. perfecte. Vale? Pues moltíssimes gràcies, Gràcies Pepa. a vosaltres. Ha estat un plaer. Que guai. Vaig a pel disc. Vale. Te'l duc. Fins ara. Gràcies. Quantes vegades pensam que el temps passa molt ràpid. Quantes vivències viscudes inevitables. Quantes sorpreses despeses d'un nou desastre. Quantes persones i quin gran aprenentatge. I ja està bé, deixa't en pau, deixa't en pau. Feta d'històries, de riures i de paisatges. Trobe que cada experiència ha estat inesborrable. I mira al voltant i observe tot el bagatge. Que em fa gaudir cada instant d'este humil viatge. I ja està bé, deixa't en pau, deixa't en pau. Si et veus major, si et diuen no, si et sents un poc fora de lloc, si t'han ferit, si no és el sol, si trobes mig buit sempre el got, deixa't en pau, deixa't en pau, deixa't en pau. I no està gens malament que et vinguen coses a la ment sobre l'amor, sobre la mort, sobre les coses que et fan por i ja està bé, viu el present. Cada matí quan mires cel em dic per dins que ja n'hi ha prou. El passat ja està fet, el futur és nou. I ja està bé, deixa't en pau, deixa't en pau. Si
si ara estàs sol, si portes dol, si t'han clavat un gol al cor, deixa't en pau, deixa't en pau, deixa't en pau. I a vosaltres només em queda dir-los, com sempre, que Converses Live Framburriana acaba aquí, però gaudiu, viviu, rieu, ameu, perquè com diu el meu estimat i enyorat Pau Donés, la vida és una i és ara. Fins la setmana que ve.